Hola. Faccio influenza. Lluís! Ei, amic, deixeu que molt bé, Josep, molt bé! No em sento els dits! Jo tampoc! Dai, Josep! È la sezione di attenzione! A molto poco! Che in 300, 300 viaggi, Ai, cara, caminho do Zé, tu não me vai ter uma coisa de armar. Tu, José, para que Sí, Pau, allò, per mi s'escapa, eh? Què hi poses tu aquí? Perquè ho aguanti això. Ja li dic, És que el líquid no et fa res, Pau? Que és una goma? per fora de res. Vale. Es muig, centre i si queda per muig. Feien petons! Espera, que ara hauria d'aquí un rato i dirà... Guarda, alguna Lluís és al darrere, Josep. Sí, sí. Va, aquesta vegada farem sortir en Marçal. Oh, Marçal! Vinga! No pareu, no pareu! Com són els pinyons grossos? Aquí hi ha representació grossa dels pinyons grossos. No, tireu poc a poc. Anem, no? Que havien gotes i no li vam...
Va ser un parell de 3 dies, van dir que s'han remuntat. Ah, sí, Jo plego les 3. no al mercat. Sí, 3:45. Les fas bastant més lluny, la caire. No passa mateix. Jo m'he de plegar a 2:45. Te marxarà amb la llimona, probablement. No sé, jo Vaja merder, o l'enrevés. Jo sí que, esclar. Així no hi ha problemes, tothom surt a pedalada pel matí. Això li he ensenyat jo, Som solidaris, som frate. Som solidaris. Senyor! Sí, senyor! Molt bones. A veure, que jo vaig... Jo no tinc cotxe aquí. Si voleu venir... Aquí hi ha no sangoners. Sí, tampoc.